Benvinguts al taller de l'alquimista Magoni. Avui us ensenyaré els meus secrets que he tardat 300 anys en descobrir. Bé, sembla una mica jove, però la veritat és que em conservo molt bé i és tot degut a que he descobert la pedra filosofal. Avui us la presentaré. Tinc la pedra filosofal aquí. Els secrets dels alquimistes consisteixen en que barregem l'aire, l'aigua, la terra i el foc. Amb la pedra filosofal puc convertir qualsevol metall en or. La pedra filosofal ja és aquí dins. I remenarem mentre escalfem amb el foc. I ara agafaré una moneda una mica més moderna que no pas del meu segle. Una moneda de 5 cèntims d'euro, que com sabeu està folrada de coure. I remenarem. Ara, barrejades l'aire, l'aigua, la terra i el foc, amb aquesta moneda de coure es transformarà en una moneda de plata. Mireu com va canviant de color. I es va transformant en plata. El coure es torna un metall més noble. Però això no és tot. Ara tenim les monedes de plata, però falta l'últim pas, transformar-les en or. Com? Amb el foc. Mireu com el color va canviant de plata a or. I això és perquè aquest foc és màgic. Mireu, la moneda ja és d'or. La moneda ja és daurada. Hem vist com gràcies a la pedra filosofal hem transformat el coure primer en plata i després en or. Però per què ens enganyes? Que no! Vostè no està parlant amb el Pep, vostè està parlant amb el gran mestre Magoni. Però si tu ets un químic, no pas un alquimista. No enredis a la gent, Tu sí que ens has enredat. Això que has fet no és alquímia, sinó que són reaccions químiques. Aquí dins hi tenies hidròxid sòdic. L'hidròxid sòdic el tenim tots a casa en forma de desengreixant. És un producte ben corrent. I què me'n dius de la pedra filosofal, La pedra filosofal, Pep, això era un metall tan corrent com el zinc, que trobem a les galledes de tota la vida. Això és el zinc. I el que has fet és agafar la moneda de coure i has dipositat una capa de zinc en aquesta dissolució de sosa i després has fet l'aliatge entre el zinc i el coure, que és el llautó, realment és daurat però és llautó. Saps què, Pep? No m'acabes de convèncer. No sé si convenceràs a les persones que ens estan escoltant, però saps què? Crec que el millor que podem fer és tornar la setmana que ve. Molt bé, doncs fins la setmana que ve. Fins la setmana que ve.